Per l'esport català, tu què creus que significa aquest èxit, reitero, monumental d'avui? La veritat és que espero que aquest èxit signifiqui una motivació per, no tan sols per l'snowboard, però per als esports d'hivern i perquè comencem a creure que sí que es pot, que és possible i que som un país d'hivern i que tot es pot, i si realment el que t'agrada i el que t'apassiona és algo com l'snowboard, que és un esport tan poc reconegut i conegut en el país que vivim, doncs que no passa res, es pot aconseguir i espero haver demostrat que això és possible. Què et semblarien que al teu país poguessin haver-hi uns Jocs Olímpics d'hivern? Seria increïble, la veritat que, crec que això significaria una motivació enorme per als esports d'hivern, canviar una mica el xip i pels que es creguin que Espanya és només un país d'estiu i que crec que serà algo boníssim per l'snowboard i per als esports d'hivern. Presidenta Borràs, dimitirà?